Un any més, Valldoreix s'ha volgut unir a la celebració d'un dia tan especial com el Dia de la Dona Treballadora. En primer lloc, els valldoreixencs i valldoreixenques han pogut disfrutar de la conferència a càrrec de l'escriptora catalana Marta Pessarrodona, que ha parlat sobre les autores Mercè Rodoreda i Simone de Beauvoir. Van néixer, certament, el mateix any, el 1908, però una a París i l'altra a Barcelona, una de classe mitja tirant, gairebé aristocràtica, anada menys, però vull dir d'això, universitària, vull dir que va estudiar a bons col·legis, que va arribar a fins i tot, vull dir, el tempo quart ja orienta una mica, no? Tot seguit ha tingut lloc la lectura dramatitzada d'un capítol de La dona trencada, obra de Simone de Beauvoir, traduïda per Marta Pessarrodona. La lectura ha anat a càrrec de Trini Escreuela, directora del grup de teatre L'Espiral de Valldoreix. Estava sol, en Felip, com en l'època en què el despertava cada matí amb una carícia al front. Per què Felip sempre s'ha relacionat amb aquesta mena de dones elegants, distants i esnobs? Sens dubte per demostrar-se que podia seduir-les. Hem tornat a la biblioteca. Filip ha donat un cop d'ull a la meva taula. Has treballat molt? Ah, anem per bon camí. No has tingut temps de llegir les meves galerades? Oh, imagina, ho sento moltíssim. Llegiràs el llibre. En tinc un exemplar per tu. I tu, ara tornaràs a ficar-te seriosament amb la tesi? No ha respost. Ha intercanviat una mirada estranya, mi nena. Què passa? Us en torneu a anar de viatge? No. Un altre silenci. Posteriorment, els valldoreixencs i valldoreixenques han pogut disfrutar de la lectura dramatitzada d'un fragment d'Aigües Encantades, de Josep Puig i Ferreter, a càrrec del grup de teatre L'Espiral de Valldoreix. On vas? D'on vens? Fora! Aquí no és casa teva! Pere, deixa, no crides. No crides, on vas? Parla, parla! Aquí. A què fer? A mudar-me la roba. Aquí no hi tens de roba, no hi tens res. Deixeu-me estar, vull passar. Vinc malalta, deixeu-me estar. Malalta? Com no vens morta? Pere, deixa estar, perdona, no cridi. Sí, perdoneu. I vostè, Cecília, recordin-se com saben perdonar els bons cristians. Perdona, no. Justícia vull i no perdó. No, mira-te-la quan ve. Si fa por d'hi entrar. No commou després de tot. Filla meva, per què has fet això? No li pregunti res. No digui res, tu. Vosaltres, les mares, no teniu autoritat. No us feu respectar. No sabeu pujar els fills. Després d'un pica-pica i d'una copeta de cava, els assistents han pogut gaudir de la projecció de la pel·lícula Persepolis, de la directora iraniana Marjan Satrapi. Mi estrella regalo, com us parís? Viste a Bruce Lee? Com és la Torre Eiffel? Bienvenida a Teherán, querida. Hemos echado mucho de menos. No, lo haré yo. Vamos, vamos, nos espera. Recuerdo que en aquella época llevaba una vida tranquila y sin problemas. Una vida de niña. Me encantaban las patatas fritas con ketchup. Bruce Lee era mi héroe. Llevaba unas Adidas y tenía dos grandes obsesiones. Poderme depilar las piernas algún día y convertirme en la última profeta de la galaxia.